Ens trobem a la vila romana de Paterna, la troballa arqueològica que explica l'origen romà del nostre poble i que a més està ubicada al sector Rio, el sector urbanístic amb més ombres i més irregularitats encara per aclarir de tota Paterna. Així, malgrat els informes tècnics en contra, es va permetre la construcció d'edificis sobre la troballa, el que va suposar la destrucció de més d'un terç del jaciment i, a més, l'abandó d'aquesta zona que tenim darrere, propietat de la Sumpa, empresa pública, ara en concurs de creditors. Des del 2010 no s'ha pres cap mesura de protecció de la troballa i aquesta situació és la que està investigant la Fiscalia Provincial a instàncies de la denúncia de Compromís per Paterna. Ara anem a insistir i anem a portar aquest cas a la Comissió Europea, permís del nostre eurodiputat Jordi Sebastià, per tal que es pugui aclarir les responsabilitats de l'administració per l'omissió dels seus deures en la protecció del patrimoni i per aclarir el desgavell urbanístic en tota la tramitació del sector Rio.